Les biblioteques humanes fa més d'un any que recorren els pobles del Matarranya, convertint la gent gran en llibres vius de la història local. Ara el projecte fa un pas més i s'obre als jovens en un nou format de concurs que es pot fer des de casa. Hi poden participar persones d'entre 12 i 30 anys i han de gravar entrevistes en vídeo a gent gran, recuperant qualsevol tipus d'història passada. Així al carrer, preguntar als seus veïns o als seus iaios, els que encara puguen tindre'ls, que se senten un rato en ells i que els pregunten coses d'antes, els escolten, i bàsicament és molt senzill. Tenen que gravar un vídeo entre 1 i 12 minuts en format horitzontal preguntant sobre tradicions, costums, oficis, històries de vida d'antes, en el que té que sortir un jove durant el vídeo, parlant en este cas o veí o abuelo o la persona propera que troben en algo vinculat al Matarranya i com us ho faguen arribar. Els vídeos formaran part d'un gran arxiu audiovisual que vol créixer poble a poble, ampliant el nombre d'històries que es recullen dins de les biblioteques humanes i evitant que este patrimoni immaterial es pergui. Però tenim la idea d'intentar crear una web o un canal de YouTube, o ara mateix sí que estan al canal de YouTube de la comarca en una llista de reproducció, però sí que creiem que a vegades pot ser difícil que se pergui el contingut entre tanta quantitat que hi ha i crear com una web o un espai on poder trobar-les i juntar allí totes aquestes que estem gravant nosaltres, aquestes del concurs i també altres iniciatives de recuperació de patrimoni en format audiovisual que s'estan produint. I també a través d'esta web que la gent ens pugui compartir, si és en text o si és en àudio, podeu sumar tota aquesta web i al final crear com una espècie de biblioteca online en tot aquest patrimoni del Matarranya. El concurs també vol incentivar la participació en premis atractius. El millor vídeo s'endurà una càmera deportiva. El segon premi és una impressora Bluetooth i entre tots els participants se sortejaran també 2 càmeres digitals. El termini per participar està obert fins al pròxim 18 de gener i les inscripcions poden ser individuals o en grup, sempre que hi hagi algun vincle en els pobles del Matarranya.